I és dijous, la setmana passada no vam viatjar a cap poble perquè estàvem de festes de maig, aquesta setmana sí, perquè sé que hi ha molts fans que esperen aquesta secció cada dijous, la secció del meu poble amb el Miquel López, on viatgem a diferents indrets del món a través de badalonins, que ja han fet aquesta ciutat casa seva, però que han nascut en d'altres països, com és el cas de la convidada d'avui. Miquel López, bon dia. Sí, bon dia. Bon dia, com estàs? Bona tarda. Bueno, si estéssim en aquest país, estaríem de dia, segurament, eh? Jo crec que ara, en aquest moment... Sí, seria dia, eh? Que sí que seria de dia. Pues ens anirem a Xile, amb aquesta senyora que es diu Valeria, Valeria Marcos, com estàs? Hola, bona tarda. Bona tarda, i anem amb ella a Xile, però no a qualsevol lloc de Xile, sinó a una de les ciutats més maques, diria, de Xile i del món, una miqueta, perquè, sí, sí, és molt maca, una ciutat de costa, a més. Però on anem, on anem? Anem ja directe. Sí. Home, senyores i senyors, anem cap a Viña del Mar. Anem molt lluny, aquesta població, Viña del Mar. Població de 334.000 habitants, grosso modo, amb una superfície de 121,6 quilòmetres quadrats, situada a la costa de Xile. No és gaire difícil que estigui a la costa de Xile, perquè Xile, com sabeu, és un país llarg i estret, parent d'en Bufa, que diríem aquí, a Catalunya. Molt primet, diguem-ne, i les ciutats importants estan a la costa, com és el cas de Viña del Mar. Crec que l'única ciutat que no té costa és la capital, que potser és Santiago, però tota la resta, clar, és costa. I a més, bueno, aquesta ciutat és la meva, què puc dir si vinc d'allà? Però a més és que és important no només perquè és una zona costera i turística molt important dins del Cono Sur, sinó també perquè té un festival internacional que és molt important. Per exemple, molts cantautors com Serrat, Rafael, Julio Iglesias, tota aquesta gent es va anar-hi fent famosa en aquest festival. O sigui... Parlem després, si et sembla, del festival. Sí, sí. Una mica de les... perquè hem preparat alguna coseta. Ah, vale, perfecte. D'aquest any, no sé si has anat aquest any, però bueno. Anem a parlar ara de la ciutat en si, que estem veient imatges, oi? Sí. De la costa, sobretot. És una ciutat, doncs, que està a no gaire quilòmetres, 120 quilòmetres de Santiago, no? Sí. Més o menys. I té... ho veurem de seguida, una importantíssima infraestructura hotelera. Hi ha molts hotels. Perquè és molt turística, clar. Sí, perquè és molt turística, sí. Té, per exemple, no sé si és un dels jocs més destacats, però que el podem citar, un casino, no? El casino de Viña del Mar. Sí, el casino de Viña del Mar. Per què és tan conegut, el casino? És important perquè és l'únic casino que hi havia abans i el que passa que... com era zona turística, aprofitaven de fer coses també per als turistes. I una d'aquestes era el casino. A més, és que es va arribar a un tractat amb la capital, en Santiago, de no fer en Santiago un altre casino, però sí, els diners que guanyen a Viña van del casino quasi tots a Santiago. Però és l'única manera de mantenir un espai lúdic que sigui més o menys per la ciutat, diguéssim. Mantenir-lo, però bueno, que està situat a la costa, també, com quasi tot. Sí. I em sembla que hi comptava que hi havia 13 platges. 13 platges. 13 platges. Déu-n'hi-do. Jo és que no les he comptat mai. Però... el problema que tinc, clar, tu vas a Xile... Això passa com a Badalona, que també tenim moltes platges. Quants quilòmetres tenim de platja? Aquí, quatre i pico. I quantes platges tenim? No ho sé, la de Pescador, la tal... Són moltes, però és la mateixa platja. Jo no sé ni els noms que tenen les platges. Renyaca, aquesta sí que et sonarà. Sí, bueno, clar, perquè és important, però no sé on acaba i on comencen les salines, o on acaben les salines i comencen les canyites. És que és tota la costa. Tot aquests són noms de platges, eh? Tot aquests són noms de platges que no sé ni on comencen ni on acaben. Tu camines i camines, i sempre veus el mar. Però això de Renyaca és el que destaca més, no? Que potser és el més conegut. Bueno, perquè és més turístic, a més, els argentins que hi van, la majoria es concentra en aquesta zona. És la zona més cara, també, però és la zona més moguda. És la part pija. Sí. I seria la part, també, que té més... més espai de discoteques, de bar, de xiringuitos i... on hi ha més festa, vaja. Locals per poder anar. Sí, sí. No sé si està per aquí, jo no sé si ho sabíeu, això, però acabo de descobrir
ho he descobert aquesta setmana, que hi ha un pont del petroli. Bé, o una cosa semblant al pont del petroli. El Muelle Vergara. El Muelle Vergara. S'assembla molt al pont del petroli. Ui, és molt ample, és això. És més ample, això sí, però mira'l, eh? Ho ens han copiat, eh? O sigui, a Tire ja hi era. Ah, vale, ho han copiat els de Badalona. Està bien o està com el de Badalona, digamos? A veure. Està roto? Aquest pont té la seva història. Aquest pont abans tenia, al final del tot, hi havia un bar, que era un piano bar, que era molt xulo perquè estaves a la vora del... O sigui, al mar, sobre el mar, i posaven cançons i tot, i podies anar a dinar, a sopar, el que volguessis. Oh, però és llarg, eh? Per arribar al piano bar s'ha de recordar. Bueno, arribaves cansat, o sigui que una beguda caia. Anava bé. Sí. El que passa que després aquest restaurant, no sé si van quebrar, no sé què va passar, i el van treure, i aquest pont va quedar com tallat. No es feia res. Mira, igual que aquí. Exacte. Per altres motius. Clar, igual que aquí, sí, sí. Clar, suposo que també, bueno, no hi havia diners per invertir, bueno... Igual que aquí. Igual que aquí, sempre, bueno, no és tan diferent la història, eh? No creguis, encara que siguin moltes parts del món, és més o menys... Però si fa molta vida en aquest pont, és a dir... Ja, ara sí. Jo, per exemple, vaig estar aquest febrer, que jo no coneixia el pont així, eh? Jo ni sabia que hi havia un mirador, que és molt maco, molt xulo. Però, clar, ara fa un parell d'anys que sí que està aquest mirador i és com era abans el pont del petroli. Un altre fet, un lloc icònic, diguem, em sembla, és un rellotge de flors que hi ha. Ah, sí. Que és un d'aquests llocs molt macos que van amb les criatures. Sí, no? Aquest. Sí, aquest. Està molt ben cuidat, veig. Sí, bueno... Almenys en aquestes imatges. És l'únic que ens va quedant. O sigui, perquè n'hi havia més? No n'hi havia més rellotges, però a Vinya hi havia molta infraestructura natural. Molta tradició de flors. Sí, molta tradició de flors i molta... Parcs, no? Parcs, dunes i moltes coses per poder gaudir i per poder fer com a zona turística un espai més amable. I van quedant poques coses perquè no s'ha invertit massa. Tu has dit que has estat al febrer, no? Sí. No és el febrer quan es fa el festival? Sí. O sigui, has anat al festival? No. Clar, és que quan... Però en Miquel em va dir que parlarien de Vinya del Mar, a mi de seguida va venir al cap el festival Vinya del Mar, perquè allà havien actuat Rafael, Camilo VI, Serrat, però també Bon Jovi... Aquests són els d'aquest any. Els d'aquest any, per exemple, Camilo, que és l'estrella del moment. És un dels festivals més importants del món, segurament. Sí, bueno, jo els hi he vist, però el que passa és que les entrades són supercares, molt cares, i jo és que tinc aquí un problema sentimental. Ara s'ha fet molt, com digués, molt modern l'estructura del festival, però jo estava molt acostumada a la conca que hi havia abans, que era més rústica, però és aquell el festival que jo recordo. El de Rafael. Clar. S'ha modernitzat, perquè també s'ha modernitzat la música. Sí, s'ha modernitzat i perquè també... Els cantants aquests de tota la vida... potser actuen a Vinya del Mar i no actuen aquí. És a dir, hi ha cantants com Perales, que va actuar fa 5 o 6 anys... Però saps la diferència? Que, per exemple, abans els cantants que hi actuaven, cantaven. I ara no canten. I tenien l'obligació de cantar bé, perquè l'acústica ja et donava... Si feies un mal so, si es notava. Ara, amb la tecnologia... Aquestes coses van perfilant-se d'una manera que, bueno... No queda... I suposo que sí, que està bé, però com no és el meu record, doncs ho veig per la tele. Crec que com els cantants abans no n'hi ha gana. Això és perquè ara no sé cantar com abans. No sé. Diria el meu pare. Com es diu allò que fan ara l'autotune, no? Que els autotune aquest els ajuda... Sí, no podria dir que tot temps passat va ser millor, però sí que al cap et queden al cap i al cor, no? Et queden coses que són d'antic i després, ara, que les veu més moderna, ja no són tan atractives com abans. I així és un dels principals atractius turístics, no? Sí, sí, sí. Perquè, a més, fan una mena de premis, la gaviota de plata, la gaviota d'or, no sé com es diu la gaviota. Sí, sí, sí. Ho sé tot, el festival ho sé tot. I, a més, és que l'Enric Iglesias, quan la va guanyar, la va tirar. O sigui, la va llançar. Sí, sí, sí.
Perquè bueno, perquè no sabia... una gaviota volarà. Ai, suposo que no sabia el pobre i, clar, la va llençar. No, és un premi de prestigi. Sí. Bé, Valeria, quan fa que vas venir tu de Viña del Mar a Badalona? Nadant no, eh? Nadant no, haguessis trigat molt. No, com... Quan, quan? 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 Fa 22 anys. 22 anys. Sí. Mira que bé parla català, eh? Sí. La Valeria el parla bueno... molt bé. Sí, molt bé, molt bé. Tinc unes castellanades que... No, però parles molt bé. Vius al barri de la Salut? Al barri de la Salut. Al barri de la Salut. I explica'm, si pots explicar, sí, per què vas venir aquí. A veure, jo venia de pas. Mm. Us comento. El meu objectiu era arribar a Oceania. Oceania. Sí. I es va quedar mig camí. Clar, però... T'hagués anat millor al revés, eh? Al revés, però m'he equivocat d'orientació i he arribat, no. Però era, venia a Espanya, que era el país on podia venir més o menys insertar-me en una cultura que era diferent a la meva, i després d'aquí anar-hi a Austràlia i... El que passa que m'he anat quedant, m'he anat conformant. A més, aquest país m'ha acollit molt bé i m'he acostumat. I ja sóc d'aquí. Clar que clar. Sí. Escolta, tu has vingut aquí, però la família del president actual de Xile, sí, Gabriel Boric, va anar cap allà. És veritat. Clar, la seva mare. De Badalona. De Badalona directament a Santiago, clar, o al sur, crec que sí. Sí, sí, sí. La família, no sé si la mare directament, però la família de la mare... La mare o la... Sí, van anar, no, no, de la mare, la mare. Van anar directament mare, a viure a Xile, però no, sí, res, no, no parlen català ni tenen res. Bueno, però... Ell crec que sí, eh? Sí? I crec que sí que parla català. No sé, perquè el Boric no és més aviat... O almenys fa tuits, sí, en català. És eslau, no? Diguem-ne, per la, sí, part del pare, no? I què, sí, trobes a faltar de Xile? De Xile? Què trobes a faltar? Si trobes a faltar alguna cosa. Ara has anat al febrer, no? Però quan estàs a Badalona, a banda de la família, què trobes a faltar? Els afectes. La Viña del Mar. Els afectes. Bueno, els la... afectes? Sí, la gent. El carinyo, la gent. La gent. La gent en general. Els paisatges comuns, per exemple, però com que Badalona s'assembla tant en molts llocs a Viña, no trobes tanta diferència. Però sí que els afectes és el que més... Perquè encara que estimis molt una ciutat, el que realment t'aferra una mica és la gent. Mm. Però la gent, diguéssim, de la família, eh? Perquè amics aquí també tinc, o sigui... I de menjar o així no trobes a faltar res? És que a mi m'agrada menjar de tot. Doncs clar, quan estic allà, menjo de les coses que hi ha i aprofito. Què és el típic, per cert? Bueno, que hi som. De Viña, jo us recomanaria anar-hi... Es diu Viña per el vino, suposo, no? Sí, per el vi. Perquè tenen molt, sí, molt de producció vitivinícola. I és molt bo, eh? És Cabernet Sauvignon, que us recomano. Però de Viña, especialment, hi ha uns dolços que són alfajores, que són artesanals, que és l'únic que hi ha de Viña pròpiament, i és en una confiteria que els venen i són de xocolata i de... És boníssim. Bé, doncs quedem amb aquest record d'aquesta visita turística que hem fet de Viña del Mar a través de la Valeria Marcos. Moltes gràcies. De res, a vosaltres. I nosaltres ara fem una petita...